M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat, prometen ser... Bon dia, bona vespra i gràcies per la vostra fidelitat. Avui un capítol de mig any. Quan parlem de binatural, de vegades dona la sensació que és un fenomen recent, quasi importat, vingut de les grans ciutats, dels bars de moda a París o Barcelona, de certs salons especialitzats. Però, ací, al País Valencià, la relació amb el vi viu mai no s'ha trencat. Simplement ha adoptat formes diferents. Només cal mirar què passa ací a la Marina, a Orbeta, per exemple, amb el concurs mostra de vins autòctons i del terreny. Vins fet a casa, sense etiqueta, sense discurs, moltes vegades sense cap pretensió, però amb una gran satisfacció. Un concurs que atrau la gent de l'entorn, que genera interès i, sobretot, que demostra que el vi continua sent una cosa popular. El vi de casa no ha necessitat mai ser defensat, perquè sempre ha estat present. En aquest context, el vi natural no arriba a un territori buit. Arriba a una zona on fer vi, encara que siga a petita escala i amb mitjans limitats, mai no s'ha vist com una cosa estranya o il·legítima. De veritat, va sorprendre-me molt quan vaig arribar fa 15 anys. Probablement per això iniciativa, com la Fira de Vins Singular a Gispobrer o la de Pego funcionen. Enguany arriba la quarta edició, l'1 de maig. Ja no és una aposta, és una realitat. Gràcies a l'Ajuntament de Pego i patrocinadors. El vi natural hi troba el seu públic, no com una ruptura, sinó com una continuïtat transformada d'una cultura del vi que ja existia. El que sí que ha canviat és el gust. I així cal ser honestos. Fa 15 o 20 anys, dins del món del vi natural, s'acceptaven moltes coses. Reduccions molt marcades, volàtils dominants, oxidacions no buscades. Sovint s'excusaven en nom del compromís i del rebuig a la química. A vegades era sincer, altres vegades un poc còmode. Oui, la mirada ha canviat. No perquè el públic s'hagi tornat més fi o més exigent, sinó perquè la qualitat mitjana ha millorat de manera clara. Els vinyaters trebaren millor, controlen les fermentacions i les seues criances. Fer un vi net, estable i fàcil de beure sense additius ja no és una excepció. I això fa que els defectes deixen de ser una fatalitat. Quan apareixen, es qüestionen. I això és ça. El més interessant és que esta evolució acosta d'una manera el vi natural al vi de casa. En els dos casos, el que busca la gent no és un discurs ni una certificació, sinó un vi que es puga beure, que acompanyi un menjar i que facilite la conversa. Les institucions oficials continuen moltes vegades mirant tot això des de la distància. No tant per menyspreu, sinó perquè són pràctiques que escapen als marcs habituals. El vi de casa mai no hi ha entrat del tot. El vi natural no prou. En el fons, el que mostren Gispobrer, Orbeta o projectes com vi natural és precisament això, que el vi no és només un producte cultural o econòmic. És un fet social,
I mentre continue arrelats als usos, als gustos i al territori, continuarà evolucionant, amb o sens reconeixement oficial. I per cert, recordeu-vos, el concurs d'orbetat tindrà lloc aquest dissabte 15 de febrer a l'Ermita. I la Fira de Pego celebrarà la seva quarta edició el divendres 1 de maig a la plaça del Convent. Salut i vi! És moment d'estar units